tastets de cuina marroquí al carrer. Aquesta ha estat la proposta per cloure el curs actual de 12 mesos, 12 països. A la plaça de Sant Eudald, els veïns i veïnes de Ripoll han tingut l'oportunitat de degustar les delícies del país nord-africà, cuinades per les usuàries del Punt Òmnia, de la sala Eudald Graells. L'Ajuntament de Ripoll ha avançat que hi haurà una nova edició de la iniciativa. A partir del mes d'octubre, més propostes per fomentar relacions entre totes les nacionalitats que conviuen a la capital de comarca. Donat doncs, que a Ripoll hi ha diferents nacionalitats, doncs, que cadascuna pugui, per una banda, explicar doncs, a la resta de la població quines són les seves tradicions populars més característiques de cadascuna d'elles, d'altra banda, doncs, quina és també la seva gastronomia, i doncs, entre tots el que fem és anar coneixent doncs, els diferents països que d'una manera o una altra ens interrelacionem dintre del mateix municipi. Fa 2 anys que Ripoll va engegar el projecte 12 mesos, 12 països.